Avui ens hem allunyat 30 quilòmetres de Barcelona per desplaçar-nos a una ciutat costera de més de 2.000 anys d'història. Malgrat la seva proximitat a la mar Mediterrània, viu encara d'esquenes a ella, a causa de la barrera física que constitueixen la que va ser la primera línia ferroviària de la península Ibèrica i a una de les carreteres radials que Madrid necessitava per comunicar-se amb França, passant per Barcelona. Ciutat d'origen laietà i romà. Al llarg del temps ha canviat diverses vegades de nom. Estem parlant de la ciutat d'Iluro, la Lerona, la Civitas Fracta o, com la coneixem avui, Mataró. Mataró va ser epicentre de l'arquitectura del modernisme català, de la mà de l'arquitecte mataroní Josep Puig i Cadafalch. Cal destacar la Casa Coll i Regàs, la Botiga de la Confiança i el rengle de l'actual mercat de la Plaça Gran, una plaça més viva que mai, que ha mantingut el seu ús des d'èpoques medievals. Però avui ens centrarem en la que va ser la primera obra de l'arquitecte modernista de més renom. Una obra força desconeguda, però que va aconseguir catapultar-lo en la seva carrera professional. Va ser una peça clau en el desenvolupament de l'arquitecte, ja que li va permetre començar a materialitzar els seus innovadors sistemes constructius i també el va portar a una exposició a París, on va conèixer la família Güell. Us sona, noi? Família fascinada pels seus dissenys i conceptes, que li van encarregar els projectes que encara avui duen el seu nom. Ja sabeu sobre qui estem parlant? M'imagino que us ajudarà si us parlo de noms propis com el Parc Güell, la Casa Batlló, la Pedrera o la Sagrada Família. Hem vingut aquí per redescobrir-vos l'arquitecte Antoni Gaudí i l'edifici que avui ens ocupa s'emplaça en el quilòmetre zero del seu llegat. És a Mataró i és la nau Gaudí. Abans d'entrar, explicar-vos que la nau Gaudí, en els seus orígens, era una fàbrica de blanqueig de cotó i avui aplega la col·lecció Bassat, amb un plegat d'obres d'art català de la segona meitat del segle XX. Una curiositat és que aquest edifici que ara estem veient no és 100% l'original, ja que, com passa amb molts edificis a Mataró o molts béns d'interès cultural a Mataró, es van enderrocar parcialment i es va reconstruir. També seria el cas de Can Fàbregas, per exemple, o de parts de la vila romana d'Il·luro, com la mateixa muralla. Com ja he comentat abans, va ser el primer edifici de l'Antoni Gaudí. I una altra curiositat és que va ser el seu únic edifici que no va ser promogut ni per l'Església ni per la burgesia. És per això que podríem considerar que ens trobem davant del seu edifici més humil i senzill. Som-hi! Antoni Gaudí va ser un bon arquitecte, però sobretot un molt bon calculista. I aquest edifici, tot i no ser cap dels seus projectes més espectaculars, n'és un molt bon exemple. L'edifici se sosté gràcies als arcs parabòlics que esteu veient en les imatges. Arcs que són catenàries invertides que permeten una estructura optimitzada. El fet que aquests arcs siguin tan eficients permet deslliurar les façanes i convertir-les en grans entrades a llum natural. Us heu fixat mai en la gran quantitat de llum que també hi ha a l'interior de la Sagrada Família, tot i tractar-se d'una basílica?
Doncs ja hem sortit de visitar l'edifici, la nau Gaudí, i bé, què t'ha semblat? Bé, sí, vull dir, no hi ha res especial, crec jo. No s'assembla tant a les coses que he vist del Gaudí, perquè no té com tots aquells cruïns o totes aquelles formes rares, tot i que sí que té, què eren? Les parabòliques? Els arcs parabòlics. Els arcs parabòlics. No és això, que sí que es veuen en altres coses que ha fet, com per exemple seria la Casa Batlló, a la part de dalt de les golfes, i em sembla que també sortien a la Pedrera. I crec que també a la Sagrada Família, no? Perquè és una mica la mateixa. Sí, pràcticament a totes les seves obres. En això sí que em sona molt, però no seria com allò que t'imagines del Gaudí, que són molts colors i moltes formes rares. Però és maco, vull dir, com que és així com molt pla, molt senzill, em sembla macot. I també, això ho he dit abans, però no ha sortit a vídeo, que m'agrada com a espai coworking, que de fet crec que a l'exposició de dins deien que era un espai coworking abans, no? Bé, sí, molt bé, perquè a mi també la rehabilitació, aquesta reforma que s'ha fet per adaptar l'edifici a les noves necessitats, doncs em sembla molt aconseguit, sobretot perquè respecta l'edifici original de l'Antoni Gaudí i pots gaudir totalment dels elements més importants de les seves obres, que són això, com deia l'Alan, els arcs parabòlics. Contínuament, durant tota la visita, ets conscient d'aquests elements arquitectònics i els gaudeixes plenament, doncs, per això, perquè no hi ha cap plafó, ni cap fals sostre, ni cap altre element que impedeixi la seva visibilitat. Un altre encert que crec que va tenir l'arquitecte Manuel Brullet quan va fer la rehabilitació de l'edifici és la llicència que es va permetre a l'hora de tractar les dues noves façanes que es van fer totalment des de zero. I en aquest cas va utilitzar el vidre com a element diferenciador perquè quedi clar quines eren els nous elements que ell va introduir en l'edifici, ja que no hi havia prous fotografies ni documents per saber com eren aquelles façanes realment. I bé, i una cosa que no surt a càmera tampoc, aquí el senyor diu que ell està convençut que el senyor Gaudí ho hagués fet igual. Exacte. Jo crec que si l'Antoni Gaudí avui fos aquí, ho hauria fet de la mateixa manera. I ja ens anem acomiadant, família. Fins aquí l'escapada mediterrània modernista a la ciutat de Mataró. Ciutat que cada vegada es mira amb més nostàlgia el seu passat tèxtil industrial, però que a hores d'ara no para de créixer i avançar en camps com el coneixement, la innovació tecnològica i fins i tot la gastronomia. Espero que l'hàgiu gaudit tant com nosaltres ho hem fet i, molt important, si us ha agradat o teniu cap dubte o suggeriment de cara als propers vídeos, no dubteu en fer-m'ho saber. Una abraçada i fins la propera!